En els moments difícils de la nostra vida hem de seguir endavant. El dolent és el moment, i el nostre èxit és superar les dificultats i obstacles per aconseguir millorar la nostra vida i la dels nostres. Aixeca't, somriu i segueix endavant. Lluita per al que vols, per arribar a aconseguir-ho, perquè tot en aquesta vida sembla impossible fins que s'aconsegueix. Els grans èxits sempre venen plens d'obstacles i problemes que cal superar. Els forts cops que dona aquesta vida no és la fi del món, és l'inici d'una nova era. No perdem l'esperança de desitjar que passi el bo. Hem de tenir fe i creure que pot succeir. Hem d'aprendre d'aquests cops i obstacles i seguir endavant amb valentia perquè arribi un temps millor. T'estimo, i42 Beirut, perquè des dels inicis Startup d'i42 ja estava previst suggerir enllaços multimèdia de la ciutat. I com aquesta vida és plena de sorpreses i dificultats, volem enviar-te des del nostre inici a i42 Beirut, des del món sencer a i42, tots els nostres desitjos de veritat d'un futur molt millor. Subscriu-te a i42 ara, en aquest moment, aquí mateix, per conèixer els nous vídeos i consells amb enllaços a internet a tot el món plens d'imatge i so seleccionat per tu. Seguim endavant, en un futur ple de sorpreses i dificultats de tota mena, de totes formes, i tu vals més del que creus, i tu pots més del que t'imagines. El temps passa molt de pressa, això és perquè estàs creixent. Abans eres més infantil i ara ets sempre jove. Ànims, comença una nova era, i42 Beirut, seguim endavant.